estan valorant les vies legals pertinents per exigir responsabilitat davant la pràctica difamatòria en què s'està incorrent i finalment deixem clar que la CGT a la UAB continuarà denunciant totes les activitats il·legals de l'equip de govern de la universitat per tots els canals possibles i disponibles, com fins ara hem fet, i que continuaran la lluita contra la precarització, la mercantilització, l'elitització i la misèria científica, educativa i intel·lectual a la que està important aquesta universitat. Deixaria aquí l'acte. Si hi haurien preguntes, comentaris, paraules, podeu...